L'Ajuntament de Cardedeu ordena interrompre la venda de petards en una botiga per incomplir la llei. Entre diverses negligències hi ha la distància mínima permesa entre botigues de pirotècnia. En lloc de 40 metres, els separen 26. La suspensió, però, va durar dues hores. La botiga de l'empresa Petardos CM té llicència com a tenda de joguines i compta amb el permís de la subdelegació del govern. S'han aprofitat d'uns buits que hi ha entre si presenten un recurs, és que l'Ajuntament estan assessorat, tenen a preguntar, hi ha informacions. Si fixa, la nostra façana està lliure de fils i d'instal·lacions. En canvi, ells no tenen instal·lacions. Hasta això marca unes distàncies. L'altura d'entrar, que allà hi ha una altura molt considerable, que un minusvalent no pot entrar. Hem vist altres coses, també hem vist que han llançat caixes que per tot el rombo de matèries perilloses els han llançat a la brossa, nosaltres hem informat. Des de l'Ajuntament estan a l'espera perquè es revisi l'autorització de venda. El tràmit es troba ara en vies administratives i es resoldrà quan la revetlla ja hagi passat.